temps. Que comenci la faula. Així doncs, que comenci el Carnaval dels Animals. D'aquesta manera es donava la benvinguda a Valldoreix a la celebració més destacada del mes de febrer, el Carnestoltes. La primera de les activitats per celebrar la festa va ser aquesta adaptació del Carnaval dels Animals, l'obra més coneguda de Camil Saint-Saëns. La companyia Forani Teatre ha adaptat aquesta coneguda obra que va escriure Saint-Saëns l'any 1886 i que gira aquí al voltant de la captura del lleó per part d'un rei malvat que vol fer-se amb un elegant vestit amb la pell del lleó. La resta d'animals, en assabentar-se'n, intentaran salvar el lleó. Feina! És amb aquesta història que la sala del Casal de Cultura de Valldoreix s'ha omplert per veure aquesta divertida història d'aventures on la música d'un piano interpretat a quatre mans i uns entranyables i simpàtics titelles han transportat a tot el públic a un món de faula. Anar a dormir. Bona nit, guitarra. Que. És l'hora de donar-li el verí. Sí, vaig a buscar-lo. I una hora més tard, a la nau del casal hi ha hagut animació amb Pedrol Pedrós, companyia formada per Víctor Pedrol a l'acordió i Jordi Pedrós a la pandereta, que han interpretat cançons típiques dels Països Catalans com aquesta. Diferents cançons, totes ballades com un joc. I per acabar s'han lliurat els premis per a les millors disfresses. Les autoritats valldoreixenques han entregat també els premis de les carrosses dels Reis.